El tir al plat va ser present un any més a la festa major de l'Hospitalet de l'Infant. El campionat està organitzat per l'entitat La Defensora de la Caça i es va celebrar el diumenge al matí al camp de tir del Polígon Les Tàpies. La pluja de la matinada va deixar pas al bon temps que va acompanyar el torneig permetent que hi hagués molta participació. En total, una seixantena de tiradors repartits en sis esquadres. I és que les inscripcions són per a esquadra i qui trenca més plats es situa a la part més alta del rànquing. Se fa com sempre, esquadres de sis tiradors i una reserva i fan una tirada de 25 plats, a veure qui és el que trenca més plats. Juan José Canco va ser el guanyador de la tirada. L'hora en la classificació local se'l van dur Joan Domènech, seguit de Demetrio Jaramago i Luis Ruiz, segon i tercer respectivament. La tirada va anar acompanyada d'un bon esmorzar a base de pa amb tomàquet i embudit per a tots els assistents. Tot i la competitivitat entre tiradors, el bon ambient va tornar a ser el protagonista del tir al plat de la Festa Major de Sant Roc.